El Paco és d'aquells artistes que no decepciona. No ens va de... La primera ens va impressionar, la segona no ens va decepcionar i la tercera ens fa reconèixer i admirar doncs, el que és un artista, un gran artista, un gran realista. No? El Paco ha anat portant aquests temes nous, incorporant-los en aquests 3 anys que ens hem conegut una mica més, i cada any doncs, ens ha incorporat pràcticament un tema nou. Aquest any hem tocat el tema Les Ones, bueno, fantàstic. L'heu pogut gaudir si heu tingut temps o si heu vingut una mica abans o per als aparadors o bé, com que l'exposició durarà fins després de Reis, tindreu ocasió per poder-ho veure i poder entrar en una ona d'aquestes del Paco, no? És bo seguir una mica aquest viatge que et proposa perquè és interessant, és a dir, entrar dintre d'una ona del Paco és descobrir evidentment un gran dibuixant, un enorme dibuixant, perspectives forçades al màxim, temes arriscadíssims que molts artistes s'hi aturarien molt lluny, ell al contrari, com més arriscat és el tema, més a dintre s'hi tira, no? I d'aquí surten doncs, aquests temes, aquests norais que l'han fet popular i conegut arreu, aquests temes de les zones que han nascut ara i que continuen admirant en els espectadors, perquè et poses a davant, a fora, la gent entra sempre preguntant si és una foto. Els hem d'anar dient no, no és una foto, s'aturi davant del quadre i descobreixi la pinzellada, el color, la llum, els reflexes, no? Però continueu provocant a l'espectador la sensació de fotografia, apurant al màxim el color, dominant una paleta de colors riquíssima, cap color que hi ha aquí existeix, és a dir, tot és producte del seu treball, de barrejar, de descobrir, d'investigar i aplicant aquí. Finalment les textures, és a dir, afegir-hi ja no només un color, sinó un valor de matèria, perquè un quan s'apropi descobreixi que no és una pinzellada, sinó que és un cop de gruix, una espàtula llançada aquí sobre. La qual cosa potència encara més el propi realisme de l'obra. I finalment aquest domini el límit del que és la llum. Aquest proposar al quadre i a l'espectador cap al màxim que és capaç un artista que ho domina, no? A veure, segurament alguns quadres no tenen tanta llum a la realitat, el que passa és que un que domina la provoca, la força i la porta allà on vol, fins a arribar a aconseguir gammes, colors i sobretot clarors, càlides, en el punt de mesura que ell creu que vol deixar el quadre. Això sorprèn a la gent i sorprèn perquè la gent es queda clavada davant d'un quadre, no? Bé, aquest és el Paco, aquest és la seva obra, que sempre és la que parla en realitat més enllà del qui és l'artista, i aquest és el viatge que ens proposa fer una mica al llarg de la seva, bueno, del que ens presenta aquest any, de la seva col·lecció. Insisteixo, pugeu a sobre la cresta d'una ona, entreu a dintre de l'ona, veureu un quadre abstracte més enllà del que és figuratiu, on ella s'ha deixat anar i té la llibertat de crear, i descobrireu per sobre de tot un gran, un enorme artista. Per tant, Paco, ara et tocarà parlar tu, eh? Jo no m'aquí dubbi. Gràcies per venir, i gràcies per tant... Sí, què vols que digui? Si està tot dit? A veure, posats a sorprendre... No, no espatlli res, posats a sorprendre, hi ha una torrada a la sortida a l'esquerra, abans de sortir, quan passeu per la porta, atureu-s'hi. A títol d'anècdota, no? Abans de sortir mireu-la i després ja us en podeu anar, però busqueu-hi el color, busqueu-hi quasi bé el gust i l'olor d'aquest quadre. Bueno, ens has d'explicar alguna cosa, ens has de dir, per exemple, d'on surt el color de la llangonissa que has pintat en aquest? Tu faràs dir que hi ha una llangonissa enganxada, no? Ja va passar això amb les... Ja va passar l'anècdota aquesta amb dos plats. Ja les vaig presentar, que ja sap de quin es parla. Potser val la pena recordar aquesta anècdota perquè és molt bona, eh? Sí. Bueno, explica-la perquè és interessant. Sí, no, el Paco que és... Bueno, té un punt de gràcia quan el vol, vull dir. Va fer dues peces que, no sé si ho recordarà, que eren dos plats, no? Un era un plat de llangonissa, no? No tenia un plat de pernil, no? Bueno, eren... Un ou ferrat i un plat embotit, sí senyor. I estaven tots dos posats, no penjats, perquè nosaltres aquí vam contenir una mica la broma, i vam posar-los a sobre de dues peanes, no? Com si fos realment el plat, no? Però no hi no volia ser, no? I bueno, i el plat més d'un cop pensava, ostres, mira, no, no, no va canviar-la. Perquè estava tan ben pintat que realment, bueno, com colava, no? No, a més hi havia les textures pròpies de la peça, no? El ferrat, no? Va tenir un punt d'aquest. És una anècdota molt bé, eh? Una cosa diferent i...
dintre de les seves anècdotes, dintre de la seva modèstia, si us perdeu en internet trobareu obres seves, per exemple, Atlanta. Diu Atlanta, doncs Atlanta. Un tema que aquí no ens porta, que són uns cotxes antics fantàstics. Perquè una altra gran qualitat que té ella és la seva versatilitat. És capaç de fer una figura... Hi ha una revista per aquí que volta sobre una peana d'allà, que la portada és un quadre seu. Veureu que és una nena que està asseguda al davant d'un cotxe. Per tant, és capaç de fer una figura, de treballar amb un bodegó, de fer un paisatge, de treballar amb una marina i de fer-se la torrada que hi ha en allà. Per tant, aquesta versatilitat és el que és... I no és gens normal. Sí, no és normal a dintre d'un artista el detall de la seva obra. És així, no? Normalment, tots els artistes... Si us agrada molt la meva obra, doncs compreu-la, i els que no us agradi gens, sigueu venals. De fet, perdona, però aquests temes d'aquests cops de mar varen néixer quan jo havia aquest temporal famós fa 2 anys, no? Que vas començar a fer la primera nota. Sí, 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 sí. Que vas començar a fer la primera foto, el primer punt. Sí, va ser un atreviment. El de les onades sempre és un atreviment, eh? O sigui, no pots acostar massa. Llavors, fer fotos d'onades també és una cosa difícil. O sigui, que ja comencem amb la dificultat, perquè jo treballo, ja ho sabeu, o sigui, pintar una onada al natural, com poder. I llavors, pues, s'han de fer fotografies. Però és que fer fotografies també és molt complicat. I a mesura que va passant el temps, pues, vaig anar madurant el tema i finalment doncs, vaig aconseguir fer alguna cosa i fins ara. No? I després l'altre tema és que molt material sobre onades tampoc no n'hi ha. No tinc massa material per poder tirar del material i fer onades que m'agradin molt. Tampoc no hauria de viatjar al nord o hauria no sé què haig de fer, o Menorca, potser, no? Però aquí no, hi ha un parell o tres de llevantades tot l'any i de vegades la llevantada es barreja amb la terra i queden, no queden maques a les onades, bueno, com m'agradaria a mi que fossin, que són transparents. Perden la transparència i es tornen grises o marrons i no són tan interessants. De manera que has d'esperar i van passant els mesos, i no arriba cap llevantada o cap temporal que me pugui fer... Sí, perquè, perdona, també hi va haver la coincidència que quan hi va haver aquest temporal va coincidir temporal i dies de sol, la qual cosa tampoc passava aquí. Normalment quan hi havia un temporal era un dia gris, un dia tallat de cel tancat, sí. I no hi havia transparència de l'aigua. Clar. Llavors la cosa provocava que no... Són diverses coincidències, o sigui, són 3 o 4 fets que han de coincidir perquè es produeixi. Aquesta d'aquí que hi ha el padró, aquesta reuneix aquestes condicions, no? Però de les 70 fotografies opcions que tenia, només vaig poder triar aquesta. Aleshores, per la seva forma o per... no em van interessar, imagina't, de 70 fotografies la que vaig veure només amb possibilitats de tirar-la endavant va ser aquesta. O sigui que, però bueno. Però va sortir fantàsticament bé, no? Almenys per el que diu la gent, va sortir fantàsticament bé. Ells una foto de calma, doncs bueno, sí, bueno, no, però és que per nosaltres, bueno, anem veient exposició, anem veient quadres, anem veient artistes, i no és per fer propaganda en aquest moment. No hi ha artistes ni que pintin les onades, ni que les pintin així, ni en aquest moviment, ni en aquest punt blau turquesa que ell fa, ni en aquest reflex. Es pinten onades, però són més llunyes. El Paco les fa més interessants, més sueltes, no? I admeten quasi tota la seva obra, però també les onades, la distància curta i la distància llarga. La pots veure de prop com està treballada les textures, i si t'allunyes, continues veient tota l'onada, no? I això sí que és... Sí, i és interessant també quan mireu una onada, mireu la matèria de dintre de l'onada, veureu que desapareix totalment el dibuix, que desapareix la pinzellada i que queda un quadre purament abstracte. És pasta, és matèria i això és bastant interessant des del punt de vista artístic i tècnic. Bueno, benvingut de nou, esperem continuar amb ell, esperem que continuïs amb els norais i amb les onades i amb no sé què. Esperem. Però sí que no deixis de sorprendre's. Molt bé, gràcies de nou.